Bon dia a tots i totes. Avui farem el webinar sobre privadesa de dades en la docència i l'avaluació i tenim com a convidats a la Mireia Ranz i el Toni Cortés, que són els delegats de protecció de dades de la URB, que seran ells els que portaran el rumb de la sessió. Així que molt bon dia, benvinguts i gràcies Toni i Mireia per la vostra assistència i participació. Moltes gràcies, Tània, i estem molt contents de veure que hi ha molta participació en aquest webinar, que esperem que us sigui d'utilitat. Veurem una sèrie de conceptes bàsics i aquells temes que s'han de tenir en compte, doncs aquests criteris que hem de seguir, etc., a l'hora de ja sigui publicar les notes o fer la docència o el que sigui. Ja sabreu, al final de la presentació teniu les dades de contacte dels DPDs. Estem a la vostra disposició, en la mesura del que ens és possible. A vegades el nostre temps de resposta no és tan bo com ens agradaria, però sempre obtindreu una resposta i una guia per qualsevol dubte que pugueu presentar. Sí, us sembla que comencem? Sí. Molt bé. Doncs, com us ha dit el Toni, us farem una mica d'introducció a la normativa. Esperem que no sigui un totxon, però creiem que és bo que us contextualitzem. I llavors hem enfocat aquest webinar en la docència i en avaluació presencial i virtual. I el que hem intentat resoldre i exposar-vos en aquesta presentació que us fem són preguntes que són respostes a preguntes freqüents, justament, perquè són... què és allò que ens pregunten tan sovint? Doncs va, hem posat la resposta a la presentació. Perquè doncs, tot allò que te pregunten comunament i moltes vegades és que hi ha algun dubte o crea confusió. Ja està, passem endavant. Molt bé. En la introducció. Us explicarem doncs, el dret a l'educació, el reglament euro de protecció de dades i la llei orgànica de protecció de dades, quins són els drets de la persona interessada i els delegats ja sabeu qui són. Però us explicarem les nostres dades de contacte per si de cas teniu algun dubte. Molt bé. És important que ens fixem en el dret a l'educació, perquè resulta que forma part de la nostra legitimació per poder tractar les dades personals. Pel que respecta a la docència i pel que respecta a l'avaluació. El dret a l'educació ja sabeu que inclou el dret a ser avaluat i també és un deure que ha de complir la universitat. A més, l'article 1.1 de la Llei Orgànica d'Universitats i l'article 2.2 de la Llei Orgànica d'Universitats estableixen que regulen el servei públic de l'educació superior i estableixen la funció de la universitat de verificar els coneixements dels estudiants. Això és molt important per la transparència que ve en el següent. Llavors, quedeu-vos amb aquesta idea. Tenim una Llei Orgànica d'Universitats i un dret a l'educació que ens habilita per fer el que fem. D'acord? És molt obvi, però és important tenir-ho clar. El Reglament Europeu de Protecció de Dades i la Llei Orgànica de Protecció de Dades exigeix que quan tractem dades ho fem aplicant els principis de proporcionalitat, necessitat i idoneïtat. Aquests principis els hauríeu d'incorporar en la vostra vida no només com a professors universitaris, sinó també en la vostra vida fora de la universitat. Només podem recollir i tractar dades que siguin proporcionals, és a dir, que siguin necessàries per a aquella finalitat per les quals les reculls i les tractes, i siguin proporcionals, no tractis més dades del compte, siguin necessàries, com us he dit, i siguin idònies. A més, hi ha uns principis generals que us heu de tenir en compte quan tracteu dades personals a la universitat, que són els següents. El principi de minimització de dades, només hem de tractar dades necessàries, són conceptes que es repeteixen i ens sap greu dir-ho, però és important que es quedin clar. Aquest principi és importantíssim. Només pots recollir dades necessàries. Ens passa molt en l'àmbit de la recerca. Ja sé que això és un àmbit de docència i avaluació, però ens passa sovint en l'àmbit de la recerca quan avaluem projectes que en el qüestionari doncs,
adreça postal, adreça on vius, adreça no sé què. Preguntes que quan li preguntes a un investigador diu, ui, doncs això ho demano perquè doncs no ho sé. Doncs treu-lo, si no ho saps, treu-lo. Si no ha de tenir una finalitat per al teu estudi, doncs es treu. Ho hem d'aplicar en l'avaluació i en la docència també. Hem de procurar per l'ús dels canals i eines institucionals. L'ús de canals i eines institucionals ens permeten tenir la seguretat de que aquelles eines tenen les mesures de seguretat implantades. Exacte. Tots els sistemes i serveis que proporcionem des de la universitat, clar, ens donen la garantia de la relació contractual que tenim amb l'empresa que ens proporciona un determinat servei, no? Per exemple, Microsoft, per als temes de correus o el tema del Teams, etc, etc. Si en qualsevol cas s'utilitzen altra mena d'eines, hem d'estar segurs que el tractament és adequat i normalment requerim que hi hagi un contracte entre nosaltres i l'empresa que ofereix aquest servei. És a dir, no podem començar a utilitzar per pujar-hi dades que podrien ser dades personals d'alumnes per fer temes d'avaluació, etc, etc, qualsevol mena d'eina que nosaltres puguem localitzar, per molt útil i interessant que sigui. Prèviament en això, hauríem de veure que estigui ben regulat l'ús que en faran d'aquelles dades i si fa falta establir els contractes necessaris que protegeixen no només les dades dels alumnes, sinó a la universitat de qualsevol mena de mal ús. Llavors, nosaltres sempre recomanem que s'utilitzin les eines i els serveis proporcionats per la pròpia universitat, que són els que podem garantir aquestes característiques. Lligat amb això, en el cas que requereixi en algun cas publicació, s'ha de limitar-ne el període de publicació amb la finalitat per la qual està publicat. És conegut que fins ara les administracions, per exemple, en els processos de personal, penjaven resultats i llistats i allí es quedaven in eternum perquè una vegada passat ningú se'n recordava despenjar-ho, però això cal tenir molta cura, perquè l'històric de les dades personals que estan penjades per l'internet, per exemple, doncs avui en dia doncs, es mira amb molta lupa i hem de ser molt curosos. I un altre aspecte molt important és el dret a la informació, i és que cal informar degudament, en aquest cas a l'estudiantat, de que estem tractant dades personals i us donarem les eines i ara us explicarem com fer-ho. Per què us deia que era important les lleis orgàniques d'universitat i el dret a l'educació que s'hi regulava? És important perquè ens legitima a tractar les dades. El Reglament Europeu de Protecció de Dades el que ens diu és que per al tractament de qualsevol dada personal s'exigeix que concorri una base jurídica que permeti el tractament i, per tant, en aquell tractament sigui lícit. La majoria de tractaments a la universitat són perquè és una missió realitzada en interès públic o és en l'exercici de poders públics. És a dir, la Llei Orgànica d'Universitats és la nostra base jurídica per tractar dades personals dels estudiants tant en la docència com en l'avaluació. Llavors, què vol dir això i què significa? Que nosaltres podem tractar aquestes dades personals en la docència i avaluació, però no podem tractar per altres finalitats que no estiguin establertes en la Llei Orgànica d'Universitats i que no hagin i que no haguem informat prèviament, d'acord? Hi ha situacions excepcionals, que és que quan no es tracten dades per raó d'interès públic, és a dir, en una docència o una avaluació, com hem vist ara, i per tant no tenim una base legal per al tractament d'aquelles dades, també és una base lícita al consentiment de la persona interessada o el seu representant. Però el consentiment opera després. Primer opera i estem legitimats a tractar les dades perquè hi ha una llei orgànica que ens permet tractar aquestes dades. Sempre que tenim una base legal que sigui, que pugui passar per davant
de demanar el consentiment, sempre per nosaltres, per vosaltres, sempre serà més interessant tenir aquesta base legal com a principi bàsic d'aquest tractament, perquè el fet de demanar consentiment seria algú així com l'últim recurs, donat que té certes implicacions. Com per exemple, si algú et dona un consentiment, té tot el dret del món de retirar-lo, no? I aquest potser, en l'àmbit ara que estem parlant ara mateix de la docència, de l'avaluació, potser no suposa un problema, però en l'àmbit de la recerca, que esperem un dia o altre aviat us puguem fer també un webinar, és molt més important, no? Perquè pot tenir conseqüències de quan estem en mitja recerca que algú ens pogués pretendre retirar el seu consentiment sobre l'ús de les dades. Aleshores, nosaltres, com a DPDs, sempre mirem a veure si tenim la base legal, que en la majoria de casos, sobretot amb el tema de la docència, és així, per poder, diguem-ne, establir la base del aquell tractament de dades en aquesta base legal. Els drets de la persona interessada. Aquesta diapositiva estic segura que molt de vosaltres ja la podríeu explicar, perquè estem farts de rebre i veure clàusules en contractes que signem o llocs on ens apuntem per fer coses en la nostra vida diària, diguéssim. I és que parteix del que estableix el Reglament Europeu de Protecció de Dades, en què qualsevol persona de la qual es tractin dades personals té dret a accedir a les seves dades, sol·licitar-ne la rectificació, sol·licitar-ne la supressió o la limitació i oposar-se al tractament. Abans se li deien els drets ARCO, perquè A d'accés, R de rectificació, O d'oposició, etcètera, etcètera. A més, el dret a la informació significa que estem obligats a informar a les persones de les quals es recull dades o es tracten dades de la identitat i les dades del contacte del responsable del tractament. En el nostre cas, el responsable del tractament sempre és la Universitat Rovira i Virgili com a institució. Les dades dels delegats de protecció de dades, la base jurídica del tractament i les finalitats, ara ja sabeu què és la base jurídica, per exemple, en l'avaluació o en la docència, la base jurídica és la Llei Orgànica d'Universitats. Si en algun cas és el consentiment, doncs la base jurídica hauríem de posar consentiment. Els destinataris de la informació, és de les dades personals, és a dir, si aquelles dades personals es cedeixen o es comuniquen a tercers, el termini de conservació de les dades i la possibilitat d'exercir els drets que us hem explicat ara mateix, els drets d'ARCO. Us dic que això és molt comú que ho sapigueu i segurament ho sabeu, perquè és quan és això, contractem o ens donem d'alta en un gimnàs o el que sigui, si ho fan bé, que cada vegada ho fan millor. Alguna vegada ens hem trobat que, bueno, jo m'he trobat personalment que, ei, que us falten les clàusules de protecció de dades, doncs és aquell formulari que ompliu amb les nostres dades, les vostres dades dels vostres fills, etcètera, etcètera, i al final hi ha una clàusula, ara ja és més gran, abans era més petita, però cada vegada és més gran, en què ens han d'informar justament això. Qui és el responsable del tractament, si és el gimnàs, l'Ajuntament, etc etc, quins són els delegats o contacte dels delegats, a vegades no s'identifiquen, i tot això que us he informat. I sobretot, on han d'exercir els drets d'accés, rectificació, oposició, etc etc, i com exercir-los. Aquestes clàusules us les donem per defecte als delegats de protecció de dades i, a més, hi ha guies i instruccions que, on hi ha els models perquè, si ho necessiteu, us l'adequeu a les vostres necessitats. Bé, seguim. Bé, aquesta és una diapositiva que la desenvolupem una mica més endavant. No us donarem encara més dades normatives, perquè el tema de la imatge el tractem després en el cas concret de la docència. D'acord? Només us hauríeu de quedar en que, en caràcter general, es requereix el consentiment, d'acord? Per captar imatges, etcètera, etcètera. Hi ha casos en què no cal, d'acord? Hi ha excepcions, no? Que es comenten aquí, però que no,
no toquen tant en l'àmbit concret de la docència. Si de cas després, com ho comentarem, si hi ha qualsevol dubte i casos concrets, ho podem exposar aquí a través del xat. I si no, doncs nosaltres sempre estem a la vostra disposició per resoldre qualsevol mena de dubte o proporcionar-vos les guies i la documentació que tenim elaborada per qualsevol cas. I finalment, l'última diapositiva així de l'àmbit normatiu és la nostra presentació, que hem començat per la norma i després ens presentem, però la Tània ja ens ha presentat, ja et donaria. Bé, qui som els delegats de protecció de dades i quines funcions tenim? Els delegats de protecció de dades actualment a la Universitat Rovira i Virgili som dues persones. Som el Toni Cortés, que és de l'àmbit més tecnològic, i jo mateixa, que sóc de l'àmbit més jurídic. El tractament de dades personals no només té una vessant jurídica, sinó que té una vessant tecnològica molt important, d'aplicació de les mesures de seguretat i entendre moltes coses que els juristes se'ns escapen, i per tant per això fem un tàndem que de moment funcionem força bé. Què fem els delegats de protecció de dades? Segons el Reglament Europeu de Protecció de Dades, els delegats de protecció de dades hem de vetllar perquè en l'àmbit de la universitat es protegeixin les dades personals com un dels drets i llibertats fonamentals de les persones físiques, i estem, la figura aquesta està creada des del 2018. El DPD, en el nostre cas, doncs, assessorem, i això és molt important. Nosaltres assessorem a la universitat. I en tot cas és l'autoritat és qui decideix en el cas que hi hagi alguna decisió sobre per mesures a aplicar o tractaments que s'han de fer o no s'han de fer. Els DPDs assessoren i vetllen per la protecció de les dades personals. Molt bé, doncs ara ja entrem en el tema de la docència. Apureu el cafè, si algú s'ha dormit una miqueta, ho he sentit molt. Comencem directament, entrem ja amb el tema. En la docència presencial i virtual. Bueno, vaig fent jo? Sí, vas fent tu. Sí. D'acord. Doncs, a veure, es pot donar el cas que en l'exercici de la docència haguem de captar imatges. Imaginem-nos que estem fent un Teams de l'assignatura, amb els alumnes, etc. i l'estem enregistrant. Estem enregistrant perquè potser és possible que ho vulguem penjar en l'espai de l'assignatura perquè després els mateixos alumnes puguin repassar, o potser algun alumne no ha pogut accedir a classe, etc. No? Doncs és molt important informar-ne. Per això ja tenim unes guies establertes i des de l'SRE tenen la informació penjada en el Moodle de quina és la informació corresponent al tractament que hauríeu de mostrar abans d'iniciar un enregistrament amb els alumnes. D'acord? Qui hauria de poder accedir en aquest enregistrament? Doncs els mateixos alumnes d'aquella aula virtual i el professorat. Important que en aquest, tant si hi ha enregistrament com no, s'ha d'informar, i no cal cap consentiment perquè estem legitimats. Quedeu-vos amb aquestes dues idees i la clàusula que ja la teniu redactada, la clàusula, això que veieu en el quadret. D'acord. És a dir, nosaltres recomanarem sempre, igual que ha fet la Tània molt bé al començar aquesta sessió, que tothom apagui la càmera. Bueno, ara ho veurem de seguida. No? Fem una sèrie de recomanacions, però el que no pot fer un alumne és si vosaltres considereu que l'exercici de docència o de l'avaluació s'ha d'enregistrar, si seguint els principis que us mostrarem, un alumne no pot negar-se en aquest enregistrament, d'acord? Pot negar-se a fer participar en aquella activitat o ser avaluat, però no podrà negar-se en aquest enregistrament. Aleshores, què és el que sempre haurem de fer? Doncs fer aquestes recomanacions, com ens ha fet la Tània: tanqueu els micros, tanqueu les càmeres. És l'estudiant qui té la responsabilitat, si el cas ho exigeix, tenir la càmera oberta, de tenir cura de l'entorn,
de la zona enregistrada. Nosaltres expressament hem deixat avui la càmera sense la difuminació de fons, perquè veieu en aquest cas el despatx de la Mireia. Però si un alumne està a casa seva, podria passar el seu germà a menor d'edat, queda enregistrat a la càmera, podria passar els seus pares, etc etc. Llavors, és responsabilitat de l'alumne tenir cura d'aquest entorn i, si cal, doncs prendre les mesures necessàries, tancar-se, avisar, el que sigui. D'acord? No ens pot traslladar després a nosaltres la responsabilitat d'haver estat enregistrat a algú que no pertoca. Sempre i quan l'haguem informat abans. Sí, exacte. O sigui, si nosaltres hem complert bé, hem informat si es capten o no imatges, etc etc, i els hem informat de que, si us plau, tanqueu les càmeres, si us plau, tanqueu els micros, també per que vagi millor la sessió, si és el cas, si és necessari, doncs la culpa de que passi algú per darrere i no hagi tingut compte d'això, doncs no és de la universitat ni del professor no, o professora, sinó de l'estudiant que no ha sigut prou curt, diguéssim. D'acord. Llavors, com comentàvem fa un moment, podem obligar als estudiants a que obrin la càmera? Sí, però en els casos que sigui indispensable. No pot ser un tema, diguem-ne, capritxós, sinó que és necessària com a part de l'avaluació. Nosaltres volem avaluar aquell alumne, doncs, com s'expressa, com ens està parlant, si està llegint a un altre lloc o està fent aquella explicació directament, etc etc. I en els casos que no sigui una avaluació, sinó que estiguem fent docència, pot ser que hi hagi casos en què estigui justificat que necessitis veure les cares dels alumnes per algun motiu que tingueu els professors. Si no, en caràcter general, doncs, si l'alumne té apagada la càmera, doncs és lícit que la tingui apagada. I en tot cas s'ha de justificar, enceneu les càmeres perquè doncs és millor per la docència, s'ha de justificar d'alguna manera. No hi ha cap problema, no és necessari el consentiment, però s'ha de justificar. D'acord? Fixeu-vos que és precisament tot el contrari del que hem dit fa un moment, que tothom apagui les càmeres, tothom apagui el micro. Això ha de ser així, a no ser que ho requerim com a docents, com a avaluadors. Aleshores, en aquests casos ens hem trobat casos de consultes i dubtes puntuals que ens heu expressat alguna vegada, no? Llavors, quan es podria enregistrar? Doncs la idea és que no ho fem si no ho considerem necessari, sempre. És molt diferent visualitzar que enregistrar. Això també s'ha de dir. D'acord? Llavors, sempre quedarà a criteri del docent. S'ha curat una fletxa. D'acord? Llavors, sí, estem parlant amb la docència. Gràcies, Mireia. D'acord? Llavors, existeix, per exemple, el cas en què els alumnes no assisteixin, diríem, en temps real a la classe, no? Llavors, nosaltres podem enregistrar la sessió i posar-la a disposició de l'alumne que en aquell moment no ha estat. És a dir, posar-la a disposició, bueno, ja ho sabeu, que quan enregistreu una sessió, automàticament, a través del Moodle, els alumnes hi podran accedir. Qui podrà accedir en aquella sessió? Els alumnes d'aquella assignatura. Hagin estat en aquell moment a la classe o no hagin estat en aquell moment a la classe. Sempre, igualment, cal informar-ne i que les recomanacions que us hem donat i, molt important, i això és una consulta que ens arriba moltes vegades, podem reutilitzar aquell enregistrament per l'any següent? Ostres, pensem que els alumnes són totalment diferents. Llavors, podrem fer-ho sempre i quan haguem tingut cura d'uns certs criteris. El primer de tot, doncs, evitar enregistrar qualsevol informació personal dels alumnes, sigui imatge, sigui veu, sigui els noms que apareguin en el xat, etc etc. Aleshores, si hem sigut curosos, podríem utilitzar-ho,
Si d'alguna manera apareix alguna dada, sempre podem editar aquest enregistrament, tallar-lo o desfamonar les imatges que pertoquin i d'aquesta manera podríem reutilitzar aquest enregistrament. Si no és possible eliminar aquestes dades personals, estaríem obligats a obtenir el consentiment explícit dels alumnes que apareixen per poder utilitzar aquests enregistraments per d'altres anys. Llavors, aquest és el cas que hauríem de mirar d'evitar per la complexitat de la gestió d'aquest consentiment, d'obtenir-lo, de desar-lo, de poder donar resposta a vull retirar aquest consentiment o vull que s'esborrin, s'eliminin totes les dades de personals que la universitat pugui tenir. Que això es pot demanar i l'únic que no esborraríem és allò que per alguna norma o alguna llei estem obligats a conservar. Ara entrarem, us hem donat algunes pinzellades en la docència perquè a vegades són coses que es compleixen en ambdós, en la docència i l'avaluació, però ara entrarem de ple en l'avaluació. Intentarem descriure doncs, què passa amb els exàmens per escrit, en els exàmens orals, que hi ha una normativa molt específica en aquest sentit, i la publicació de notes, que tenim alguna novetat però que encara no podem desvetllar del tot. Molt bé. En els exàmens per escrit, tot i ser en una aula, imaginem aules grans o petites, en les quals tenim molts alumnes i els hem d'identificar perquè no sabem si són ells o no són ells els que venen a fer l'examen, podem demanar el DNI? Sí, i tant. Podem demanar el DNI perquè hem de verificar que aquell alumne que entra a l'aula realment és l'alumne que el tenim apuntat a la sessió. Podem veure-li la foto i podem comprovar que tingui el nom i cognoms. Aquell és una manera de garantir el dret a ser avaluat i és una manera de garantir en general el dret a l'educació. Això també ho podem fer en avaluació a distància. Sí, en els exàmens a distància que els tractem després. En el cas d'avaluació a distància, si algun estudiant ha d'ensenyar el carnet a la pantalla, ja veieu la foto, doncs ha d'intentar tancar totes aquelles dades que no són necessàries. Només necessiteu comprovar el nom i cognoms i la foto per saber que aquella persona és la que es presenta, és la vostra estudiant i no és una altra. I ja està, no necessiteu cap dada més. Llavors li heu de demanar a l'estudiant que només ensenyi noms i cognoms i foto, que és l'imprescindible per verificar la seva identitat. No és necessari que ens donin el consentiment. Nosaltres podem exigir-li a l'estudiant que verificar-ho a través del seu DNI o qualsevol altre document que acrediti la seva identitat. I en els exàmens per escrit, amb caràcter general, és molt important això perquè és una consulta molt habitual i en temps de pandèmia doncs, vam haver d'insistir molt en això i, de fet, els delegats de protecció de dades de les universitats espanyoles ens vam haver de reunir per decidir com s'havia de fer. No ens havíem trobat mai. En la docència, en els exàmens per escrit, en format virtual, sempre s'ha de captar la imatge en càmera web en temps real i no enregistrar. No estem legitimats per enregistrar els exàmens que es fan per escrit. I els estudiants només es poden negar a tancar la càmera per causa justificada. Ara mateix no se m'ocorre cap situació en què es pugui justificar, però sempre hem de posar aquella retaïla de per causa justificada. Això sí, com ja sabeu, abans de començar una sessió hem d'informar que es tractaran dades personals i la clàusula informativa també em sembla que la teniu a disposició vostra en el model. Abans la Tània us ha enviat l'enllaç de l'anterior clàusula informativa, doncs aquesta és una altra en el cas d'exàmens escrits a distància. Sigues tu? Sí. Vinga, els exàmens orals. D'acord. Doncs, què ens trobaríem? Un cas similar, si hem de fer exàmens a distància, recordem, ara ja no, la situació no és com la de fa 2 anys, però podeu trobar-vos en la necessitat o en la conveniència de fer-ho. Llavors,
La finalitat de la captació d'imatge és la de verificar la identitat de l'estudiant, d'acord? I ja sabem, garantir el seu dret a ser avaluat és la nostra base legítima. Què passa a més? Hem de garantir el dret a la revisió. Llavors, tenim una normativa... La normativa acadèmica i de matrícula. Que ens condiciona d'una manera o altra a com hem de fer aquesta gravació. És a dir, per exemple, quan gravaríem uns exàmens? Doncs, si només hi ha un docent i la nota que suposa aquell examen és igual o superior al 40%. No? Si nosaltres ja hi ha més d'un docent en aquella sessió d'examen oral, no és que podem no fer-la, és que no hauríem de fer l'enregistrament. D'acord? Llavors, per què es fa això? Doncs perquè en aquest percentatge és considerable, es considera prou important com per haver de garantir el dret a la revisió, i si només hi ha un docent, es demana que s'enregistri la sessió íntegrament, perquè si l'alumne requereix que es revisi aquell examen, doncs es pugui fer. En cas que no fa falta, si hi ha més d'un docent, perquè els dos docents farien... Estan obligats a prendre notes segons la normativa acadèmica de matrícula. Els docents que formen el part del tribunal estan obligats a prendre notes de la sessió i de l'examen oral, de manera que si hi hagués alguna revisió, poder respondre i justificar o revisar-la de que si hi ha alguna cosa que s'ha avaluat de forma incorrecta o s'ha qualificat de forma incorrecta. Llavors, durant quant de temps hem de desar aquest enregistrament? Doncs hauria de ser l'equivalent al que necessitem emmagatzemar doncs, el resultat d'un examen, d'acord? Llavors, mentre sigui necessari, el curs, fins al curs acadèmic següent, no, segons la normativa acadèmica, després ens hauríem d'ocupar d'eliminar aquestes dades. No les podem deixar in aeternum, per molt que sigui un dels espais de la universitat que estiguin protegits, etcètera, etcètera, ens hem d'ocupar que aquestes dades, quan deixin de ser necessàries, siguin eliminades. Recordeu els principis que hem estat revisant a la primera part de la presentació. Com sempre, les eines, les proporcionades per la universitat, són aquelles que garanteixen la protecció de les dades i la protecció de la pròpia universitat gràcies a la relació contractual que tenim amb els serveis que ens les proporcionen. Sempre hem d'informar amb la clàusula i que aquesta prova és obligatòria i en el cas d'haver-hi un sol docent que cal enregistrar-la. I, com ja hem dit abans, recomanar a l'estudiant que tingui cura amb l'enfoc de la càmera i l'entorn de l'enregistrament. Aquesta seria la clàusula informativa que utilitzaríem a l'hora de fer els exàmens orals. És la que li ensenyaríem a l'alumne i és la que descriu la base legal i els tractaments que en realitzarem. Aquesta presentació la tindreu disponible, no us espanteu. I l'últim punt d'aquest apartat d'avaluació de l'avaluació és la publicació de les notes. Actualment, en la nostra normativa acadèmica de grau i de màster del curs 22-23, està regulat que estem obligats a publicar els noms i cognoms de cada estudiant amb les notes corresponents. El termini de la publicació de les notes en dos casos gairebé el mateix. Les notes provisionals durant el període previst en la normativa per revisió de les notes provisionals i les definitives el previst també per la revisió que està regulada en la normativa acadèmica expressament de quan puc anar a revisar la nota d'un examen. No obstant això, hem passat una mica així, no ho he explicat més perquè passem de puntetes, perquè hi haurà una nova instrucció en aquest sentit,
sobre la publicació de notes per part dels DPDs. La setmana passada vam assistir a una jornada universitària, interuniversitària, entre les universitats catalanes i l'Autoritat Catalana de Protecció de Dades. Vam avaluar aquest tema sobre la publicació de les notes, si era necessari o publicar i estaven legitimats per publicar les notes dels estudiants i si era obligat de publicar les notes dels estudiants. Vam poder arribar a alguna conclusió general comuna a totes les universitats que ara no us podem desvetllar perquè hem de fer l'informe corresponent, l'hem d'informar a la vicerrectora d'estudiants, però suposo que en breu us rebreu un comunicat o una publicació, una modificació de la normativa en aquest sentit. No m'atreveixo a desvetllar res, sinó simplement que tindreu novetats. Ara actualment s'han de publicar les notes perquè hem de publicar les notes perquè hi ha una obligació de publicar les dades personals quan hi ha possibilitat de concurrència competitiva. Com que en les notes, en la publicació de les notes, hi ha possibilitat de concurrència competitiva, això vol dir que entre tots competim per veure qui és el millor. En tant que la universitat té la capacitat d'atorgar matrícules d'honor als estudiants de més d'un 9 en la seva nota, hi ha concurrència entre aquests estudiants. A més, com que l'atorgament de la matrícula d'honor representa un valor econòmic en l'any següent, perquè sembla que els crèdits no els han de pagar, etcètera, etcètera, doncs encara més s'accentua aquesta concurrència competitiva. No obstant, hem arribat a una conclusió, jo crec que més idònia, més respectuosa amb les dades personals i aviat rebreu informació sobre aquest tema. Ara mateix, el que hi ha és el que us hem informat, el que hi ha la normativa acadèmica de grau i màster del curs d'enguany. Molt bé. Hi ha un cas concret que és la defensa dels treballs de fi de grau i fi de màster a distància. És similar al tema de l'avaluació a distància. Igual que en els altres casos, s'ha d'identificar l'estudiant en cas que hi hagin altres alumnes en aquella sala virtual, etc. S'hauria de tapar les dades innecessàries, que demanem que s'identifiqui a l'alumne. Ja sabeu que a vegades en els tribunals poden haver-hi més persones que el propi tribunal i el propi alumne. La idea d'això és garantir el dret de ser avaluat de l'alumne, igual que abans amb el cas dels exàmens, sí, virtuals a distància, d'acord? No és necessari el consentiment, no? Ni de l'estudiant ni del professorat, d'acord? Llavors, també ens va arribar la consulta en un moment determinat de docents com vosaltres que deien a mi ningú m'ha demanat permís per ser enregistrat en aquest... Captar la imatge. Exacte, sí. Per captar la imatge en aquest treball, no? Bé, és la base és la funció pròpia de la universitat per avaluar en aquest alumne, per tant, no requereix el consentiment. S'ha de visualitzar, no enregistrar. D'acord? A diferència de l'altre cas, en què vèiem que s'havia d'enregistrar si només hi havia un 200, si la nota era més del 40%, etcètera, etcètera, penseu que amb la defensa dels TFGs i els TFMs sempre hi ha un tribunal, sempre hi ha més d'un 200. Per tant, no serà necessari enregistrar. D'acord? Igual que abans, els estudiants només es podrien negar per una causa justificada. Si es volgués enregistrar aquella sessió, caldria el consentiment de tots els participants. I ja veieu la foto. Igual que en els exàmens a distància, en el cas que calgui una identificació de l'estudiant, doncs heu de demanar el mateix que hi ha a la foto. És a dir, no, si ha d'ensenyar el DNI a la càmera o el carnet de conduir, el que sigui a la càmera, que només es vegi el nom i cognoms i la foto, que és l'únic que necessiteu per identificar i verificar la identitat d'aquell estudiant. Aleshores, hi ha una clàusula específica per informar
en els treballs de fi de grau, fi de màster. Si us fixeu, és una clàusula informativa, perquè no li estem demanant el consentiment, li estem informant. És important que aquesta clàusula, perquè nosaltres us anem dient les clàusules, les quals i podeu penseu, i quan hem d'ensenyar jo aquesta clàusula, doncs al principi, abans d'iniciar-ho tot, abans de captar la imatge, és com quan contractes alguna cosa a Movistar o el que sigui, que parlen amb tu, te diuen tot, i hi ha un moment que te diuen, molt bé, ara és com si no haguéssim parlat bé res, iniciem la gravació del nostre contracte. Doncs el primer que te diuen és, t'ho expliquen tot i t'expliquen tota la clàusula informativa de protecció de dades personals com un lloro, perquè semblen lloros, doncs hem de fer el mateix, la podem visualitzar, explicar-la una mica, però a l'inici de la sessió. Al final no té sentit que informem. Finalment, insistim en coses que ja hem dit, sí, probablement. Com un resum. És com un resum, exacte. Què hem de fer per complir amb el reglament europeu? L'RGPD, perdoneu, és el Reglament General de Protecció de Dades. És el Reglament Europeu de Protecció de Dades Personals. Potser no ho he dit al principi perquè no sembli un tostón i ho he donat per sapigut, però nosaltres tenim dos normes que ens hem de fixar, que és el Reglament Europeu de Protecció de Dades Personals, que és directament aplicable. No necessita una transposició, no és com una directiva europea, sinó que és directament aplicable. I després, a més, tenim la Llei Orgànica de Protecció de Dades Personals, que no aporta gaires novetats més enllà del Reglament Europeu. O sigui, la nostra base, per això sempre ens referim al Reglament Europeu, perquè la Llei Orgànica de Protecció de Dades Personals gairebé copia tot el que diu el Reglament Europeu. Llavors, què hem de fer per complir quan? En la docència i en l'avaluació a distància. Cal vigilar el lloc de visió de la càmera, és a dir, el que us ha insistit el Toni en el que us hem dit fins ara. Que és molt important que a l'inici de la sessió informeu de la clàusula aquella tan gran de protecció de dades personals i els digueu als estudiants. Vigileu, tanqueu la càmera i la veu. En el cas que hagin d'obrir la càmera perquè sigui necessari per la docència, vigileu en qui està enfocant i vigileu que no hi hagin terceres persones que passen per darrere. Ja us hem dit que és responsabilitat de l'estudiant tenir cura d'això, però sí que és veritat que hem de recordar-los i transmetre i d'alguna manera és fer docència en la privadesa de dades personals d'aquell estudiant. Fem una mica de docents i pares, no? Sí. Després, hi ha un tipus d'eines que s'anomenen eines de proctoring, que són eines que analitzen tota mena d'activitat de l'equip i analitzen també, si s'especifica, dades biomètriques de la persona que hi ha a l'altra banda de l'equip, en aquest cas a l'alumne. No? Aquestes eines són molt famoses perquè a vegades surten per la tele, etcètera, etcètera, que identifiquen a les persones, identificació facial o altra mena d'identificació biomètrica. Aleshores, això no està regulat. Això van haver-hi moltíssims dubtes i la universitat mateixa tenia cert interès per incorporar eines d'aquest tipus quan vam estar realitzant la nostra activitat en ple confinament, però no està regulat. L'Agència Espanyola de Protecció de Dades no ha arribat a emetre cap dictamen en què ens permetés utilitzar eines d'aquest tipus per la docència i per l'avaluació. Per tant, nosaltres com a DPDs l'únic que podem dir és que no està justificat l'excessiva invasió a la privacitat per aquest motiu, perquè hi ha d'altres mètodes que es poden utilitzar per realitzar aquesta identificació de l'estudiant en aquest cas. No? Aleshores, aquest és el principal motiu de que nosaltres a la universitat no podem utilitzar eines d'aquest tipus. Després, a tenir en compte també que l'estudiant pot escollir quin és el dispositiu que utilitza o quina càmera utilitza per ser enregistrat. No podem exigir-li, i això és una altra d'aquelles coses que venen de preguntes concretes, no podem exigir-li que utilitzi el telèfon mòbil com a segona càmera, no? Perquè hi havia sistemes que deien, bueno, doncs amb la càmera de l'ordinador, del portàtil, t'enregistro tu i amb el mòbil m'enfoques l'habitació, m'enfoques la teva mà mentre escriu, etc. No és exigible.
no? Podeu demanar, però l'estudiant podria no voler-ho fer. Continua, molt bé. Amb un concepte que hem insistit bastant és la utilització dels canals oficials, m'he saltat de punt, veig. La comunicació i la publicació de les notes en el cas que ens ocupa, que a través dels canals oficials, no penjar-ho a internet i a qualsevol internet o en un Google Forms o no sé en quin Google, oblideu-vos, sisplau, utilitzeu els mitjans i els canals oficials i un deure... El deure de confidencialitat, que l'hem parlat de puntetes fins aquí, el deure de confidencialitat, evidentment, també inclou el deure que tenim tant els docents com el personal d'administració i serveis de conservar i tractar totes aquelles dades personals i confidencials, també serien, en dispositius de la universitat i amb tota la cautela del món. Per mirar de garantir les mesures de seguretat que s'hi apliquen i garantir així els drets. Recordeu, nosaltres podem respondre per aquestes eines que la pròpia universitat proporciona, no per eines que s'escolli utilitzar fora de l'àmbit dels serveis que proporciona la pròpia universitat. Deixeu-me insistir en això que diu el Toni, i és que hem tingut algunes incidències per la utilització del Google Forms. El Google Forms no és una eina de la universitat, ara hi ha una eina que podeu utilitzar, que és el Microsoft Forms. El Microsoft Forms sí que hi ha contracte a la universitat, hem revisat les clàusules de protecció de dades i on es regula on s'estableixen les condicions per al tractament de dades i les mesures de seguretat que aplica el senyor Microsoft sobre les dades que tracta la universitat, i per la qual cosa és l'eina, és l'única eina que podeu utilitzar. És l'única eina que podeu utilitzar sense preguntar-nos. Sense preguntar, exacte. Si necessitéssim utilitzar qualsevol mena d'eina o de sistema alternatiu, clar, hem de vetllar perquè la relació entre nosaltres i l'empresa que ens dona aquest servei doncs estableixi el nivell adequat de protecció de dades, no? Tant amb el tractament que realitzen com a la ubicació on tenen les dades, que són punts en concret que especialment s'anomenen en el reglament de protecció de dades. I em sembla que hem acabat. Sí, hem acabat. Només ens queda, bueno, el nostre correu electrònic és DPD, no és gaire original, delegats de protecció de dades, @urb.cat. Dir-vos que aquí donem la cara a en Toni i jo, però com que el Toni i jo tenim un altre barret, que és que ens dediquem a altres coses, ell és tècnic de seguretat, a més, per això en sap tant, i jo soc vicesecretari general de la universitat, tenim un equip d'assessorament extern, tutelat i per nosaltres, nosaltres sempre estem allí a l'avantguarda, tenim un equip d'assessorament extern que està pendent del correu electrònic. Si no, no sobreviuríem. Exacte. Són els primers que us respondran i en molts casos us enviaran la informació que necessiteu, etc. Sempre havent-ho consultat prèviament amb nosaltres, a no ser que siguin casos que nosaltres ja tenim contemplats. Resolts, exacte. Llavors, tenim a la seu electrònica hi ha una part d'informació que correspon a la informació que nosaltres publiquem en obert per tothom, d'acord? Aquí trobareu una certa informació, però a la intranet estem construint una plana web amb continguts molt més dirigits a la comunitat universitària, ja sigui per l'àmbit de la docència, per l'àmbit de la recerca o l'àmbit de la gestió. Allí és on us dirigirem sempre que en disposem, perquè trobeu allí la documentació, les guies o qualsevol informació, les FAQ, que us puguin resoldre els dubtes que tingueu. Hi ha l'apartat, que trobo bastant interessant, l'apartat de preguntes freqüents, en què tenim 100 i pico preguntes, una barbaritat. A més, les podeu buscar per paraules clau.
en una lupa que veureu allà al costat, les podeu buscar per paraules clau. I també important, però aquest està encara en fase de construcció, però esperem publicar-les ben aviat, teniu un seguit de guies i instruccions perquè hi ha coses que ja estan resoltes, hi ha més guies i que abans de fer la consulta potser és més fàcil que hi aneu a les guies i segurament trobareu resposta al que busqueu perquè ja està regulat prèviament. I ja està. Si teniu qualsevol dubte, doncs ja sabeu qui som i com som. Molt bé. Jo suposo, Tània, ho hem fet del tirón, no hem parat ni per respirar. Suposo que hi haurà preguntes. Potser n'hi ha algunes que van molt enrere. Intentarem. No, de fet, el xat està força tranquil. Ara la Iris Miralles ens ha fet un parell de consultes. Si voleu, us les trasllado. No sé si teniu el xat al davant. Tenim... Sí, veig que ens diu, gràcies, el celebro que sigui interessant. El llistat de notes que es pengen al Moodle també s'han de despenjar passat el període de reclamació o només es tanca l'ull? Tancar l'ull vol dir ocultar, exacte. Hi ha una opció que et permet ocultar aquella informació, aquell recurs als estudiants i, per tant, només queda disponible pels professors, podríem dir. Ah, només queda disponible pels professors. Bé, l'important és que es deixi de publicar. O sigui, que no sigui visible per a tots els estudiants. Perdoneu. Vale. Per tant, amb ocultar-ho seria suficient. Sí, sí. Vale. Sí, hem d'anar en compte, això sí, de qualsevol publicació que es faci fora d'aquest entorn, que es pugui quedar penjada, un PDF enviat per correu electrònic, ho hauríem d'evitar, etcètera, etcètera. Els TFGs on es passen enquestes als alumnes només es poden fer amb Microsoft Forms? Sí. S'han de fer amb Microsoft Forms. És l'única eina ara mateix que nosaltres garantim com a delegats de protecció de dades que compleix amb les mesures de seguretat. Sí. Realment, sempre que tingueu una necessitat d'aquest tipus, hauríeu de contactar amb el servei d'informàtica perquè sí que és veritat que nosaltres us hem dit que el Microsoft Forms és l'eina que heu d'utilitzar. Però de vegades la necessitat no la pot cobrir Microsoft Forms i hi ha d'altres sistemes dels quals la universitat us posa a disposició que els, diguem-ne que contacteu amb el servei d'informàtica perquè avaluaran quina és la necessitat que teniu i us informaran si el més convenient és utilitzar el Microsoft Forms o alguna de les altres eines que tenim disponibles a la URB i que són igual de vàlides per realitzar aquestes tasques. Que estan sota el paraigües de l'emparament jurídic, diguéssim, de la universitat, no? Molt bé, sí, correcte. Perfecte. Després, l'Iris continua amb una altra pregunta que diu, i si els alumnes ens graven imatge o so a nosaltres les classes presencials, ens han de demanar consentiment? Ens podem negar? No està permès. Per tant, directament. Podeu dir que no i si dieu que sí, només el professor poden gravar. Si intervé algun alumne, li hauran de demanar permís a l'alumne. En caràcter general, no està permès. Sé que jo recordo quan estava a gabinet jurídic que hi havia hagut alguna situació excepcional, però s'ha d'analitzar cas per cas, me sona d'alguna estudiant ingressada en un hospital, etc, i me sona algun cas com aquest, però s'ha de, en caràcter general, no es pot gravar i en tot cas, potser sí, s'ha de demanar consentiment. Sí. Aquí es podria contemplar el cas en què en la defensa d'un TFG o un TFM un alumne vulgui enregistrar la sessió. Hauria de informar-ho i hauria de demanar consentiment a tots els presents en aquella sessió. Si és un cas en què hi ha qualsevol necessitat, un alumne diu que té un company que està ingressat, etc, nosaltres el que recomanaríem és que sigui el docent qui realitzi i controli aquest enregistrament i que després el pugui compartir amb aquell alumne que li faci falta. No, aquell alumne tindrà accés a l'entorn virtual i podrà accedir-hi sense problemes, entenem. Llavors, dintre dels paràmetres que ja us hem informat, doncs es podria realitzar aquest enregistrament, però sempre molt més convenient que sigui el propi docent qui realitzi
Fet enregistrar. L'Iris, Maria Iris, suposo que és. La sí. Tània insisteix en el final de la pregunta, m'ha saltat unes quantes. Què podem fer si ens graven tot i haver dit que no ho facin? Hauríeu de comunicar-ho al vostre director de departament? O per què es procedeixi, si s'escau, doncs, a analitzar una denúncia, no? i investigar, sí, investigar-ho per al gabinet jurídic si s'ha d'aplicar alguna sanció disciplinària. O de posar en coneixement de les persones competents, de manera que avaluïn si es pot iniciar un expedient o una investigació prèvia. Sí? Perfecte. Després, Àlex Fragoso té dubtes sobre la concurrència competitiva i diu: ¿quiere decir que los estudiantes tienen derecho a saber las notas de sus compañeros? Evidentment, és exactament això, no? Sí, és justament això. Tot i així, ja us hem dit que sobre això hi haurà una puntualització, perquè va haver força debat amb aquest tema. La llei orgànica d'universitat, el Reglament Europeu de Protecció de Dades i la Llei Orgànica de Protecció de Dades Personals resolen coses, però no estan pensant en la universitat. Resolen coses en caràcter general. Llavors, hem de fer un esforç als cas de protecció de dades, i per això existim, suposo, per interpretar algunes qüestions com la publicació de notes. Us ben dic que és un debat que genera moltes interpretacions i controvèrsies a nivell de totes les universitats espanyoles. S'han produït autèntics debats sobre si es poden publicar o no publicar les notes. Llavors, suposo que ens anem fent grans, en sabem més o hem tingut més casuístiques, i doncs, per això evolucionem amb les nostres interpretacions i instruccions. Fixeu-vos si és un tema controvertit, que ni la pròpia Agència Espanyola de Protecció de Dades ni l'Autoritat Catalana de Protecció de Dades han emès cap dictamen mai sobre aquest tema. Llavors, els estudiants tenen dret a saber les notes dels seus companys, com molt bé dit Tània, està justificat per la concurrència competitiva, és a dir, en tant que concorren aquells estudiants a obtenir una matrícula d'honor, les lleis de procediment administratiu te diuen que quan hi ha concurrència competitiva has de publicar les dades personals perquè puguin comprovar els altres companys que realment mereixes aquella matrícula d'honor, i llavors està justificat i estem legitimats per publicar aquelles dades personals. He fet un rodeo, però espero que se m'hagi entès. Sí. Hi ha sí, més casos, a banda del tema de les matrícules d'honor. Jo recordo, i recordo un carinyo, un parell d'assignatures on els alumnes competien entre nosaltres i qui obtenia millors resultats en una sèrie de pràctiques, una sèrie d'exercicis, doncs obtenia millor nota, no? Clar, tot això és concurrència també competitiva. Clar, aquella millor nota pot donar lloc a tenir la matrícula d'honor i, per tant, un descompte econòmic en la següent matrícula, dels mateixos crèdits, etc. Després també hem de tenir, per exemple, present el cas en què nosaltres com a docents de vegades realitzem activitats amb qui no és alumne de la pròpia universitat, no? Tenim aquells programes en què alumnes d'instituts s'apunten, fins i tot fan un examen i alguns d'ells, les millors notes són acceptats i la resta no. Clar, hem de realitzar una publicació d'aquelles notes i hem de fer una publicació perquè aquí hi ha una concurrència competitiva també, no? Doncs també hem de ser curosos, estem obligats a realitzar aquesta publicació, però hem de ser curosos de no publicar més dades de les imprescindibles, potser només hauríem de publicar aquells que han estat acceptats i no publicar les dades dels no acceptats, perquè el que no està acceptat ja ho està veient, no? I no, la resta no tenen per què saber-ho, etc. D'acord? Aquí tenim una altra pregunta. Una guia. Ah, sí, perdó. Sí. Que també un dubte recurrent és el tema de si fem servir el DNI o si fem servir el nom complet o totes dues dades, no? Quan fem aquestes llistes de publicació de notes. Noms i cognoms. DNI mai, perquè llavors són dades excessives. I ara, com que ja ho sabeu tot, perquè heu estat superatents en aquest webinari, al principi de tot us hem dit un dels principis fonamentals de la protecció de dades personals és el de la minimització de dades.
Si és suficient per identificar un estudiant els seus noms i cognoms, doncs només nom i cognoms. Només en el cas que hi hagin dos estudiants que es diguin de la mateixa manera, fet bastant improbable, a més a la nostra universitat, que som petitona, es pot publicar els dígits 4, 5 i 6 del DNI. Bueno, això ho teniu a la normativa acadèmica ara, m'ho estic dient de memòria, però és així, d'acord? Mm-hmm. Però si ja posem el nom, per tant, no caldria el DNI. Nom i cognoms, només nom i cognoms. Perfecte. Sí, i el fet també d'aquest de que pel tema de la concurrència competitiva ara m'ha sorgit el dubte, no sé si és una mica el que comentava el Benito pel xat. Clar, nosaltres, imagineu-vos, publiquem el PDF amb aquesta informació perquè tots els estudiants puguin veure les notes dels seus companys, però clar, al final un PDF es pot descarregar. Sí, igual que ens poden gravar sense avisar-nos, fer-nos fotos, etc. Sí, sí, sí. A veure, per tant, aquestes sempre... coses no podem arribar, no? A veure, nosaltres informem de si s'enregistra, que s'enregistrarà, dels usos que es poden fer, etc, etc. Si algú, un alumne o fins i tot un docent, en realitza un mal ús, no? La responsabilitat recau sobre aquella persona. Clar exemple, aquest que ens comentava, no me'n recordo el nom, perdó, de què passa si tot i dir-li que no ho poden fer, ens enregistren. Bé, doncs iniciaríem el procediment per si fa falta, si s'escau, obrir un expedient disciplinari o allò que pertoqui. D'acord? Llavors... La finalitat de la publicació és que s'informin sobre les notes, però no perquè utilitzen aquelles dades per altres coses, enviar-los invitacions a una discoteca. Tenim més dubtes? Bueno, sí. María Jiménez Herrera deia, però no són discrecionals les matrícules d'honor? Sí, són discrecionals però no arbitràries. Què vol dir això? Segons recordi, està establert en normativa que només es poden... que es donen matrícules d'honor a partir del 9. Llavors, tu com a docent dones una matrícula d'honor a partir del 9 a aquell estudiant que per alguna raó justificada se la mereix. Creus que li correspon perquè a partir del 9 tingui la nota més alta o perquè a partir del 9 poses punts per algunes altres qüestions que hagis informat prèviament que les tindràs en compte. Doncs perquè ve molt a classe i he informat que es tindria en compte vindre a classe, perquè a participar a classe, doncs has informat prèviament que participa a classe, llavors tu li has donat una sèrie de punts d'avaluacions. Recordem que els criteris d'avaluació consten a la guia docent per cada una de les assignatures. Vull dir que no podem fer qualsevol cosa, d'acord? Si avaluem a una persona per un criteri, aquest criteri ha de ser un criteri que prèviament s'hagi informat en la guia docent. També us he de dir que respecte a això no vull fer pilotes fora, però si algun... sobre això ja ens estem posant ja perquè no és un tema de protecció de dades personals, és una qüestió que potser hem de resoldre... No sé si gabinet jurídic o vicerectorat competent sobre aquests temes, però per justificar la nostra, el que us hem explicat, doncs per això hem fet aquest apunt. Sí? Uh-huh. M'agradaria afegir això que comentaves, Mireia, sobre les matrícules d'honors i el fet de poder-les otorgar a partir del 9. Això vol dir que podria tindre dos alumnes, un amb un 9 amb 3 i un altre amb un 9 amb 8 i jo li doni la matrícula d'honor al que té una nota més baixa, un 9 amb 3? Tània, no ens ho pots preguntar a nosaltres. Ah, vale. Vale, ok. És que ara m'ha sorgit... Personals. Vale, però vale. És molt interessant el que planteges. Vale. És que com has comentat els casos, no? Sí, hauríeu de, jo crec que Gabinet Jurídic seria el competent per resoldre això, si no el vicerectorat competent. Sí, nosaltres vale. L'únic que podem dir és que per concurrència competitiva els alumnes tenen dret a conèixer qui i amb quina nota se li ha otorgat la matrícula d'honor. D'acord. Més que això ja no podem dir. D'acord. Perfecte, gràcies. I crec que hi ha l'última pregunta de la Iris Miralles, que diu, quants anys s'han de guardar els exàmens escrits, les anotacions d'exàmens orals, treballs, etcètera?
Està regulat en la normativa acadèmica de matrícula. Ara ho diria de memòria, però, si us plau, jo pregaria que ho reviséssiu. En la normativa acadèmica de matrícula, me sembla recordar que diu que has de guardar-ho durant un any acadèmic. A partir d'aquell moment ja pots llançar-ho, però abans no. D'acord? Però, si us plau, prego que això està regulat en la normativa acadèmica de matrícula. Tampoc no sé si és un tema de protecció de dades, però ho sé. Llavors, aneu a mirar-ho. Aneu a mirar-ho. Perdó, incís. Quan destruïm coses, s'han de destruir coses amb la seguretat que no es poden recuperar. És a dir, els exàmens, en tant que posen dades personals, no els llancem a la paperera que sortim de la facultat ja fora. Doncs s'han de destruir correctament. Igual que quan suprimim coses, no? Suposo que hi ha d'haver algunes mesures, no? Ara sí. Ja se m'escapa, Toni. Hem de cuidar això. Destruir no és llançar-ho a la paperera. Recordeu-vos que, recordeu-vos que ha sortit a les notícies, per sort cada vegada menys, però sí. En surt, situacions i incidències de seguretat de dades personals, de... expedients sanitaris, ara expedients clínics, o no, ara no sé de com tot, se diuen, tot. Que s'han vist a les escombraries de paper, doncs compte, això no ho podem permetre. Hem de ser curosos i quan destruïm, destruïm bé. I quan esborrem, esborrem bé. I quan esborrem el suc, esborrem bé. Molt bé. I jo l'última pregunta, si m'ho permeteu, si us plau, que m'ha quedat el dubte de on hem de guardar els consentiments informats que dèiem que havíem de demanar als estudiants quan volíem fer ús d'un enregistrament d'una sessió per posteriors anys acadèmics. O sigui, podem fer el procediment de demanar aquest consentiment, però quan l'hem demanat, com l'hem de guardar? On l'hem de guardar? Aquest consentiment entenc jo que el quan hauria de ser mentre tinguem emmagatzemada aquell enregistrament, no? El com ja dependria més de quin sistema utilitzem, no? Aquí no voldria mullar-me en una cosa o en una altra. Podem, segons els sistemes d'informació que utilitzem, es pot des de programar un sistema que prèviament demani un consentiment explícit o faci doni la informació i ens obliga a acceptar amb un botonet que hem llegit aquella informació per indicar-nos de què s'enregistrarà. Però depèn de cada un dels sistemes. Si nosaltres volem tenir un consentiment explícit, imaginem aquell cas en què hem enregistrat una sessió que ens ha semblat molt interessant, un alumne exposant qualsevol tema, i li demanem el consentiment explícit per utilitzar aquell enregistrament per futurs cursos, no? Doncs aquell consentiment, que podria ser un consentiment escrit, un correu electrònic en què nosaltres li demanem i ens confirmi que podem fer-ho, etc., sempre hauríem de mantenir-lo no junt, no? Els altres no cal que ho vegin, aquest consentiment, però sí que l'hauríem de mantenir associat a aquell enregistrament i tant de temps com el vulguem utilitzar. No sé si he respost del tot. Sí, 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 i tant. Sí, sí, perfecte. Molt bé. Doncs ara diria que sí, que ja estan resoltes totes les preguntes. Moltíssimes gràcies de nou per la vostra participació. Sempre és interessant estar actualitzat d'aquestes coses perquè, com sabeu, doncs, tot això va canviant molt ràpidament. Sí. I sempre hi ha situacions noves, no? Que això també sí. Ens preocupa. Sí, sí. Així i que res més. Interpretacions noves, també. Exacte, exacte. Recordar-vos també que teniu l'enquesta de satisfacció a l'aula de webinaris TAC i que teniu aquella bústia de suggeriments per si voleu fer-nos arribar qualsevol dubte o consulta. Moltes gràcies. D'acord, moltes gràcies a tots.